L'home que plantava arbres, de Jean Genot. Perquè el caràcter d'un ésser humà reveli qualitats realment excepcionals, cal tenir l'oportunitat de poder observar com actua al llarg de molts anys. Si els seus actes estan desproveïts de qualsevol mena d'egoisme, si el principi que els dirigeix és una generositat sense comparació, si no els inspira l'afany d'obtenir recompenses del lloc i si a més ha deixat una empremta visible en el món, és que ens trobem sense cap marge d'error davant d'un caràcter inoblidable. Ara fa uns 40 anys vaig emprendre un llarg viatge a peu per les muntanyes, gens freqüentades pels turistes, de la bella regió dels Alps que preneta la Provença. Aquesta regió està limitada al sud-est i al sud pel curs mitjà de la Durença, entre Sisteron i Miravet, al nord pel curs superior de la Drôme, des que naix fins a dia, i a l'oest per la plana del comtat de Benaissí i els contraforts del Mont Ventoux. Comprèn tota la zona nord del departament dels Baixos Alps, el sud de la Drôme i un bocí de la Valclusa. Quan vaig començar la llarga passejada per aquests deserts, només hi havia landes nues i monòtones, a uns 1.200 o 1.300 metres d'altitud. No hi trobava res més que no fossin matolls d'espígol. Volia travessar aquesta regió de cap a cap, i després de 3 dies de marxa em vaig trobar en un paratge d'una absoluta desolació. Vaig acampar vora l'esquelet d'un poble abandonat, des de la vigília que no tenia aigua i era urgent que en trobés. Tot i ser una pila de runa, aquestes cases arraïmades com si formessin un rusc em van fer pensar que hi havia hagut aigua en temps remots. Una font o un pou. I sí que n'hi havia una de font, però seca. Les 5 o 6 cases sense teulada, castigades pel vent i la pluja, i una petita capella amb el campanar derruït, estaven distribuïdes com totes les cases i les capelles dels pobles vius, però tota forma de vida hi havia desaparegut. Feia un preciós dia de juny i lluïa el sol, si bé en aquestes terres despullades el vent bufava amb una brutalitat insuportable. El seu embat contra les carcasses de les cases semblava el gruny d'una fera que algú hagués gosat molestar mentre menjava. Vaig haver de marxar. Després de 5 hores encara no havia trobat aigua i res no em feia pensar que n'hi podria trobar. A tot arreu hi havia la mateixa sequedat, les mateixes arbotes seques. Tanmateix em va semblar veure a la llunyania una petita silueta negra, dreta. Vaig pensar que era el tronc d'un arbre solitari, però davant del dubte m'hi vaig adreçar. Era un pastor, voltat d'una trentena de bens que reposaven sobre la terra ardent. Em va donar aigua de la seva carabassa i poc després em va portar a casa seva, en una ondulació de la plana. Aquella aigua tan bona l'obtenia d'un clot natural molt profund sobre el qual havia instal·lat una corriola rudimentària. L'home parlava poc, com sol passar als que viuen sols, però se'l veia segur i confiat de si mateix. Era una raresa en un paisatge tan desproveït de tot. No vivia en una cabana, sinó en una autèntica casa de pedra que es veia de seguida que ell mateix havia restaurat a partir de les runes que devia haver-s'hi trobat quan hi va arribar. La teulada era sòlida i estanca. El vent que colpejava les teules feia el mateix soroll que fa el mar a la platja. El parament de la casa estava endreçat, els plats nets, el terra fregat, l'escopeta greixada i la sopa bullint al foc. Aleshores em vaig adonar que anava acabat d'afaitar, que tots els botons els duia ben cosits i la roba curosament sergida amb puntades minúscules. Em va convidar a compartir la sopa amb ell i quan li vaig oferir la pataca de tabac em va dir que no fumava. El seu gos, tan silenciós com l'amo, era afable, però no llagoter. Se sobreentenia que jo m'hi quedaria a passar la nit, perquè el poble més proper estava a més d'una jornada i mitja a peu. D'altra banda, jo coneixia perfectament el caràcter dels escassos llogarrets de la regió. N'hi ha 4 o 5
ben escampats pels turons, allunyats els uns dels altres, entre boscos de roures martinencs a la vora dels camins de carro. Hi viuen els llenyataires que fabriquen carbó vegetal. Són llocs on es viu malament. Les famílies, apinyades a causa de l'extrema duresa del clima, tant a l'estiu com a l'hivern, veuen créixer el seu egoisme en un ambient aïllat. L'ambició irracional hi assoleix unes proporcions desmesurades per l'ànsia de fugir d'aquest indret. Els homes porten el carbó a la vila amb camions i després tornen a casa. Fins i tot les millors qualitats trontollen sota aquesta perpètua dutxa escocesa. Les dones coven les seves rancúnies. Competeixen interminablement per tota mena de motius, tant per la venda del carbó com pel banc de l'església, tant per les virtuts com pels vicis, i també per la barreja de vicis i virtuts. Hi ha molts suïcidis i nombrosos casos de bogeria, quasi sempre mortals. El pastor que no fumava va anar a buscar un saquet i va abocar sobre la taula un munt de glans. Es va posar a examinar-les molt atentament una rere l'altra, separant les bones de les dolentes. Jo fumava la pipa i em vaig oferir a ajudar-lo, però em va dir que aquella era la seva feina. En efecte, en veure la cura que hi posava, no hi vaig insistir més. Aquesta va ser tota la conversa que vam tenir. Quan va tenir separades en una tassa prou glans de les bones, les va anar comptant i apilant de 10 en 10. Mentre ho feia, encara eliminava les que eren massa menudes o tenien alguna petita clivella, ja que ara les examinava amb molta més atenció. Quan va tenir al davant 100 glans perfectes, va deixar-ho estar i vam anar a dormir. La companyia d'aquest home proporcionava pau. L'endemà li vaig demanar permís per quedar-me un altre dia a casa seva. Ho va trobar del tot natural, o més exactament em va fer la impressió que res no podia destorbar-lo. No m'era imprescindible quedar-me a descansar, però estava intrigat i volia saber-ne més coses. Va fer sortir el ramat i se l'emportà a pasturar. Abans de marxar, va posar en remull en una galleda plena d'aigua el petit sac on havia posat les glans tan curosament triades i comptades. Em vaig adonar que com a bastó duia una vara de ferro gruixuda com el dit polze i d'1,5 metres de llargada. Vaig fer com si passegés tranquil·lament, tot seguint una ruta paral·lela a la seva. La pastura dels seus bens es trobava al fons d'una coma. Va deixar el ramat sota la vigilància del gos i va venir cap on era jo. Vaig témer que vingués a retreure'm la meva indiscreció, però no es tractava d'això, sinó que aquest era el seu camí habitual. Em va invitar a acompanyar-lo si no tenia res més a fer. Anava a uns 200 metres d'on érem, a la carena. Un cop al lloc on volia anar, va clavar la vara de ferro a terra, fent un clot dins del qual va posar un aglà, i després va emplenar el clotet. Estava plantant roures. Li vaig preguntar si aquella terra era seva, però em va contestar que no. Sabia de qui era? No, no ho sabia. Suposava que era territori municipal, o potser propietat de persones que no se'n preocupaven gens. Tanmateix, ell no tenia cap interès a saber quin era el propietari. Va plantar les 100 glans amb una cura exquisida. Havent dinat, va tornar a triar llavors. Crec que vaig ser prou insistent per aconseguir algunes respostes. Feia 3 anys que plantava arbres enmig d'aquesta soledat. Ja n'havia plantat 100.000. D'aquests 100.000, n'havia embrutat 20.000. D'aquests 20.000, ell calculava que se'n perdrien la meitat per culpa dels rosegadors o de tot allò que és imprevisible en els designis de la providència. Quedaven 10.000 roures que creixerien en un paratge en el qual abans no hi havia res de res. Just en aquell moment em vaig preguntar quina edat devia tenir aquest home. Visiblement havia superat la 50. 55, em va dir. Es deia Elzéar Bouffier. Havia tingut una granja a la Plana i hi havia passat la vida. Després de perdre el seu únic fill i més endavant la dona, s'havia refugiat en la soledat i ara fruïa de la lentitud del temps, en companyia de les seves ovelles i el seu gos. Havia arribat a la conclusió que aquell lloc es moria per manca d'arbres
i va afegir que com que no tenia cap ocupació important, havia decidit posar remei a aquesta situació. Com que jo mateix, tot i la meva joventut, manava una vida solitària, sabia tractar amb delicadesa les ànimes dels qui havien triat la solitud. I tanmateix vaig cometre un error. Precisament va ser la meva joventut la que em va fer pensar en l'esdevenidor en relació amb mi mateix i amb una determinada recerca de la felicitat. Li vaig dir que, d'aquí 30 anys, aquests 10.000 roures serien magnífics. Ell em va contestar amb senzillesa que si Déu li donava vida i salut, d'aquí a 30 anys n'hauria plantat tants d'altres que aquests 10.000 serien com una gota d'aigua al mar. D'altra banda, estava estudiant la reproducció del faig i en tenia una plantació a prop de casa seva. La protegia del bestiar amb una tanca de filferro i tenien molt bon aspecte. També havia pensat en els bedolls per a les zones més fondes, ja que hi havia una mica d'humitat que dormia uns pocs metres de la superfície del sòl. Ens vam separar l'endemà. L'any següent va esclatar la guerra del 1914, en la qual em vaig veure ficat durant 5 anys. Un soldat d'infanteria no es podia dedicar gaire a reflexionar sobre els arbres. A dir la veritat, tota aquesta història havia deixat d'importar-me. Ho considerava una dèria com col·leccionar segells i me n'havia oblidat. Acabada la guerra, vaig trobar-me que tenia dret a una minúscula paga de desmobilització, però desitjava intensament respirar una mica d'aire fresc. Només per això i sense cap idea preconcebuda vaig tornar a aquella contrada desèrtica. El paisatge no havia canviat gaire. Tot i això, més enllà del poble abandonat, vaig entreveure una mena de boira grisenca que recobria les altures com si fos un mantell. Des de la vigília, que havia tornat a pensar en aquell pastor que plantava arbres. 10.000 roures, em deia, ocupen molt d'espai. Havia vist morir massa gent durant 5 anys i donava pel fet que Elzer Bouffier també devia ser mort. Encara més pel fet que, quan tens 20 anys, els homes de 50 et semblen uns vells a qui només els queda esperar la mort. Però no era mort, encara era fort i jove. Havia canviat d'ofici, ara no tenia més que 4 ovelles, però en canvi tenia un centenar de ruscos. S'havia desempallegat dels vents perquè feien perillar el creixement dels arbres més joves. Per què? Em va dir, i jo ho vaig comprovar. La guerra no havia canviat en res la seva vida. Havia continuat impertorbable plantant arbres. Els roures de 1910 tenien en aquell moment 10 anys i ja eren més alts que nosaltres. L'espectacle era impressionant. Literalment em vaig quedar sense paraules i com que ell no parlava gens, ens vam passar tot el dia en silenci passejant pel seu bosc, que tenia dividit en 3 trams, 11 quilòmetres de llargada en la part més ampla. En recordar que tot havia sortit de les mans i de l'ànima d'aquest home, sense cap mitjà tècnic, un comprenia que els homes poden ser tan eficaços com Déu en altres àmbits que els de la destrucció. Havia mantingut el seu objectiu i els faigs que ara m'arribaven a les espatlles, en una extensió que es perdia a la llunyania, n'eren la prova. Els roures eren espessos i ja havien superat l'edat en què estaven a mercè dels rosegadors. Pel que fa als designis de la providència que pot destruir qualsevol cosa, li caldria d'ara endavant recórrer un cicló. Em va ensenyar uns bosquets deliciosos de bedolls que havia plantat 5 anys enrere, és a dir, el 1915, mentre jo combatia a Verdun. Ara cobrien tot el fons de la conca, on suposava amb raó que hi havia humitat gairebé arran de terra. Tendres com adolescents pujaven decidits. Era com si la creació florís en una reacció en cadena. Ell no s'hi amoïnava, prosseguia obstinadament la seva tasca, així de simple. Però en baixar cap a la vila vaig veure córrer aigua en rierols que enllà de la memòria dels homes sempre havien estat secs. S'havia engegat una reacció formidable com mai no havia vist abans. Aquests rierols secs ja havien dut aigua en temps molt reculats.
Algunes d'aquestes viles tristes de què he parlat al principi del meu relat s'havien construït sobre l'emplaçament d'antigues viles gal·loromanes, de les quals encara quedaven restes que els arqueòlegs havien excavat i en què havien trobat brolladors en indrets on, al segle XX, era imprescindible construir cisternes per tenir una mica d'aigua. El vent, a més, dispersava algunes llavors. Coincidint amb la reaparició de l'aigua, van reaparèixer els salzes, els torrents, les prades, els jardins, les flors i les ganes de viure. Però la transformació s'operava tan lentament que els ulls s'hi anaven acostumant a poc i el canvi era imperceptible. Els caçadors que pujaven a les altures solitàries, tot perseguint llebres o porcs senglars, s'havien adonat de l'abundor d'arbres joves, però ho havien atribuït als capricis naturals de la terra. Per això, ningú no havia reparat en l'obra d'aquest home. A ell l'hauria contrariat que sospitessin res. D'altra banda, qui s'ho hauria pogut pensar? Qui dels pobles de baix i de l'administració hauria pogut imaginar una tal obstinació i una generositat tan magnífica? A partir del 1920 no vaig deixar passar un any sense anar a veure Elzéar Buffier. Mai no el vaig veure flaquejar ni dubtar. Era com si Déu mateix l'encoratgés. Els teus desenganys havien estat incomptables. Tanmateix, és fàcil d'imaginar que per a un èxit com aquest va haver de vèncer moltes adversitats, que, per assegurar la victòria d'una tal passió, li va caldre lluitar contra el desànim. Durant un any havia plantat més de 10.000 aurons. Van morir tots. L'any següent va renunciar als aurons i va tornar a plantar faigs, que resistiren millor i tot que els roures. Per tenir una idea una mica exacta d'aquest caràcter excepcional, cal no oblidar que treballava en la més absoluta soledat, tan absoluta que, cap al final de la seva vida, havia perdut el costum de parlar. O potser és que no li feia cap falta. El 1933 va rebre la visita d'un guarda forestal mig perdut. Aquest funcionari li va ordenar taxativament que no fes foc a l'exterior per no posar en perill el creixement d'aquest bosc natural. Era la primera vegada, li va dir ingènuament aquest home, que veia un bosc que creixia tot sol. En aquella època anava a plantar els faigs a 12 quilòmetres de casa seva i per estalviar-se haver de fer el camí d'anada i tornada, perquè aleshores ja tenia 75 anys, va tenir la pensada de construir una cabana de pedra al lloc de les plantacions. Ho va fer l'any següent. El 1935, una delegació administrativa va venir per examinar aquest bosc natural. Hi havia un personatge important del departament forestal, un diputat i uns quants tècnics. S'hi van pronunciar una pila de paraules inútils. Van decidir de fer-hi alguna cosa i afortunadament no van fer-hi res, excepte l'única cosa útil que podien fer, posar el bosc sota la custòdia de l'Estat i prohibir que s'hi fes carbó. Era impossible no quedar subjugat per la bellesa d'aquests arbres joves tan sans, tan platòrics de vida, que el diputat mateix es va quedar encisat. Un dels tècnics forestals d'aquesta delegació era amic meu. Li vaig explicar el misteri. Un dia de la setmana següent tots dos vam anar a buscar Elzéar Buffier. El vam trobar treballant de valent, a 20 quilòmetres d'on havia tingut lloc la inspecció. Aquest agent forestal no era amic meu perquè sí, sabia el valor de les coses. Va restar en silenci. Jo vaig oferir uns quants ous que havia portat com a regal. Tots tres vam compartir les nostres menges i vam romandre hores i hores contemplant callats el paisatge. El tros d'on veníem estava recobert d'arbres que ara tenien 6 o 7 metres d'alçada i jo recordava l'aspecte que tenia tot allò el 1913, un desert. El treball tranquil i regular, l'aire pur de les altures, la frugalitat i sobretot la serenitat de l'ànima havien conferit a aquest ancià una vitalitat impressionant. Era un atleta de Déu. Em preguntava quantes hectàrees arribaria a cobrir d'arbres. Abans de marxar, el meu amic es va limitar a fer un breu comentari a propòsit de les qualitats que el terreny semblava que hauria de tenir. Però no hi va insistir. Pel simple motiu, em va dir després, que aquest bon home en sap molt més que jo.
Al cap d'una hora de marxa, després de rumiar aquesta idea, va afegir: «En sap més que ningú al món. Ha trobat una excel·lent manera de ser feliç». Gràcies a aquest agent, no tan sols el bosc, sinó també la felicitat d'aquest home van quedar protegits. Va nomenar 3 guardes forestals per a aquesta protecció i els va atemorir de tal manera que van restar invulnerables a tots els suborns que els poguessin oferir els llenyataires. L'obra no va córrer cap risc greu fins a la guerra del 1939. Els cotxes aleshores anaven amb gasogen i per això mai no hi havia prou fusta. Van començar a talar els roures del 1910, però aquesta zona estava tan allunyada de qualsevol xarxa de carreteres que va resultar molt mala idea des del punt de vista financer i ho van deixar córrer. El pastor ni se n'adonà. S'estava a 30 quilòmetres d'allà, continuant tranquil·lament la seva escomesa, ignorant la guerra del 39 com havia ignorat la del 14. La darrera vegada que vaig veure Elzer Bouffier va ser el juny del 1945. Aleshores ell tenia 87 anys. Vaig tornar a agafar la ruta del desert, però ara, i malgrat l'estat de ruïna en què la guerra havia sumit el país, hi havia un autobús que feia un servei entre la vall de la Durença i la muntanya. Com que era incapaç de reconèixer el paratge de les meves primeres passejades, vaig imaginar-me que això era degut a la velocitat d'aquest mitjà de transport. Era com si aquest itinerari passés per indrets nous. Em va caldre veure el nom d'un poble per arribar a la conclusió que ja havia estat abans en aquell lloc, quan tot era un munt de runes i desolació. L'autobús em va deixar vergons. El 1913, aquell llogarret de 10 o 12 cases tenia 3 habitants. Eren esquerps, es detestaven, vivien de la caça amb trampes, si fa no fa, tenien l'estat físic i moral dels homes de la prehistòria. Al seu voltant les ortigues devoraven les cases abandonades. Eren gent sense esperança. Per ells, tot es reduïa a esperar la mort, una situació que no predisposa gaire per a cap virtut. Tot havia canviat, fins i tot l'aire. En comptes de les ventades seques i brutals amb què m'havia trobat antany, ara bufava una brisa carregada d'aromes. Dels cims arribava un soroll semblant al de l'aigua. Era la remor del vent en el bosc. Però el més sorprenent de tot va ser sentir el soroll de l'aigua que queia sobre una bassa. Vaig veure que hi havien fet una font, que tenia un bon doll, i el que més em va commoure va ser que hi havien plantat a la vora un tiler, que ara devia tenir uns 4 anys i estava en plena floració, símbol incontestable d'una resurrecció. En aquell moment, Vergons tenia l'empremta d'un treball per al qual calia esperança. Així doncs, l'esperança havia renascut. Havien retirat les runes, abatut els murs mig derruïts i reconstruït 5 cases. El llogarret tenia en aquells moments 28 habitants, entre els quals hi havia 4 famílies joves. Les cases noves, acabades de pintar, estaven envoltades de jardins en què creixien, en un desordre endreçat, les verdures i les flors, les cols i els rosers, els porros i les boques de dragó, els apis i les anèmones. Des de llavors és un lloc on fa goig de viure-hi. A partir d'aquí vaig continuar a peu. La guerra que acabàvem de passar impedia que la vida hi florís amb tota la seva esplendor, però Llàtzer ja havia sortit de la tomba. A la falda de la muntanya veia petits camps d'ordi i de sègol. Al fons de les valls estretes verdejaven les prades. Només han calgut 8 anys més perquè tota la regió resplendeixi de salut i benestar. Allà on hi havia hagut les runes que jo havia vist l'any 1913, ara s'aixecaven granges netes, ben arranjades, testimoni d'una vida feliç i agradable. Les antigues deus, alimentades per la pluja i la neu que retenen els boscos, han començat a rajar. S'ha canalitzat l'aigua. Al costat de cada granja, en els bosquets d'aurons, les piques de les fonts desbordades mullen catifes de menta fresca. Les viles s'han anat reconstruint a poc. Molts habitants de la plana, on la terra és cara, s'han establert en aquesta regió i així hi han aportat joventut, animació i esperit d'aventura. Pels camins s'hi troben homes i dones ben alimentats, nois i noies que riuen enjogassats i que han reprès el gust de celebrar festes camperoles.
Si comptem els antics pobladors, inidentificables d'ençà que s'hi viu en prosperitat, i els nouvinguts, hi ha més de 10.000 persones que deuen la felicitat a Elzer Bouffier. Quan penso que amb un sol home, limitat als seus simples recursos físics i morals, n'hi ha hagut prou per transformar un desert en aquesta terra promesa, trobo que, malgrat tot, la condició humana és admirable. Però, quan tinc present tota la constància que ha calgut en la grandesa d'una ànima i tota l'obstinació que es manifesta en la seva generositat, sento un immens respecte per aquest vell camperol i lletrat que ha sabut portar a bon fi una obra digna de Déu. Elzer Bouffier va morir tranquil·lament el 1947 a l'Hospici de Bannon.